de Prigozhin va néixer a Moscou el 1917 i és professor de l'Université Libre de Bruxelles i de l'Institute of Statistical Mechanics d'Austin, Texas. Dirigeix més de 100 investigadors de disciplines tan diverses com la biologia o la mecànica estadística. És el fundador de l'anomenada Escola de Brussel·les i investigador fundamentalíssim de la moderna termodinàmica dels processos irreversibles. Gràcies als seus treballs, disposem d'una nova concepció del paper de l'atzar en la física i en la biologia, i ha definit conceptes essencials imprescindibles en els debats sobre el determinisme i l'indeterminisme: ordre per fluctuacions, estructures dissipadores, teoria de les bifurcacions, etc. L'impacte que ha creat en el pensament filosòfic ha estat evident després de les publicacions dels seus texts La Nouvelle Alliance i Only an Illusion. L'any 1977 fou guardonat amb el Premi Nobel de Química. Professor Prigozhin. Thank you very much. Moltes gràcies. It is a pleasure to be here. És un plaer ser aquí. Sento arribar tard, però m'ha estat impossible venir més aviat. Voldria dir que estic molt content de ser aquí i que una de les raons d'això és la de trobar-me al Museu Dalí. Des de la meva joventut sempre he estat un gran admirador del treball de Dalí i crec que alguns dels temes que em semblen essencials de la seva obra, la relació entre l'espai i el temps per un costat, el pluralisme en la nostra descripció de l'univers per l'altre, són també els més importants o dels més importants temes científics de totes les èpoques. Un dels molts famosos escrits de Dalí és La conquesta de l'irracional. La qüestió és, per tant, què és racional i què no ho és? Un cop formulada aquesta pregunta, som immediatament en el centre del problema del temps. Semblava que el problema del temps havia estat resolt d'una vegada per sempre per part de la ciència clàssica. Com tothom sap, la ciència clàssica ens presenta una visió del món que és alhora determinista i reversible quant al temps. Determinista. Quan es coneixen les condicions inicials, es pot predir com serà el futur, com també es pot retrodir el passat, si així es vol fer. Reversible pel que fa al temps, la qual cosa significa, de forma més precisa, que no hi ha cap diferència si considerem el futur o el passat. Més a prop a nosaltres, aquesta afirmació ha estat expressada en una forma molt contundent pel mateix Einstein, qui va dir, com sap tothom, que la irreversibilitat del temps és una il·lusió. He restat sempre molt impressionat davant aquesta afirmació, la qual expressa una creença profunda en el valor del pensament simbòlic. Tothom sap que el temps és per a tots nosaltres una dimensió essencial. Tothom sent que el temps passa perquè envellim. I malgrat això, Einstein deia que la irreversibilitat, aquest component principal de l'experiència existencial, és una il·lusió. És notable el fet que al principi d'aquest segle hi havia un acord entre alguns dels grans pensadors i filòsofs sobre el fet que, en efecte, la irreversibilitat no és i no pot ésser l'objecte de la ciència pròpiament dita. Ja he mencionat el punt de vista d'Einstein, que expressava l'opinió que la nostra experiència personal del temps s'havia de superar, havia d'ésser purificada per esdevenir el temps de la ciència.
Bergson, en un cert sentit, va assolir la mateixa conclusió des d'un altre punt de vista. Ell pensava que el temps de la ciència era un temps més pobre, era un temps reduït a l'espai. I per entendre el temps existencial s'ha d'anar al concepte de duració del qual Bergson parlava. També Heidegger va arribar a la conclusió que el temps estava fora de l'àmbit de la ciència. I, de fet, l'anàlisi de Heidegger del temps recolzava en una de les anàlisis més profundes del temps mai escrites. Aquesta anàlisi és la d'Aristòtil, escrita fa 2.300 anys. Aristòtil va arribar a una conclusió molt subtil. Va concloure que el temps és quelcom relacionat amb el moviment, en la perspectiva de l'anterior i del posterior. Això és una afirmació bastant complexa. En altres paraules, el temps del rellotge, el moviment de la busca, no és el temps. I, de fet, això és veritat. És un moviment periòdic. Per tant, és 4 abans que 5, o 5 abans que 4, segons la manera com es pensi, segons com es miri. Som nosaltres els que tenim el concepte del temps, perquè tenim el concepte de l'anterior i del posterior. Per tant, la qüestió es podria contestar immediatament. D'on prové aquesta diferència? Aquest sentit de la diferència de l'anterior i el posterior? Ja Aristòtil discuteix les dues possibilitats. O és el món com a totalitat, l'ànima mundi, qui ens dona el sentit de l'anterior i el posterior, o, en canvi, és l'ànima qui introdueix el temps en un univers sense temps. Amb altres paraules, la qüestió es va exposar clarament. El temps uneix els homes a la natura o el temps oposa els homes a la natura? I allò que trobo tan fascinador és que penso que en la segona meitat del segle XX comencem a poder donar una resposta a les preguntes que van ser formulades amb tanta claredat per Aristòtil fa 2.300 anys. Tothom sap que aquest segle va començar amb dos nous conceptes d'una importància excepcional, dues avançades conceptuals en la física, la teoria quàntica i la relativitat. No obstant, d'alguna manera, la relativitat i la teoria quàntica continuaven la tradició de la física clàssica. D'alguna manera, no vull entrar en detalls aquí, fins i tot la mecànica quàntica és una teoria determinista des del punt de vista de la funció d'ones. De fet, és en la segona meitat d'aquest segle que la situació ha canviat, i ha canviat en totes direccions alhora. Qui hagués pensat fa unes dècades que totes les partícules amb la massa pròpia probablement serien inestables? Qui s'hagués imaginat que es podria parlar d'una evolució cosmològica? I qui hagués predit totes aquestes noves estructures que es presenten en condicions molt inestables? Per tot arreu veiem, jo diria, el paper constructiu del temps. Per tot arreu veiem diversificació, inestabilitats. Per descomptat, això ha de canviar el nostre concepte del que és una llei de la natura. No oblidem que el concepte de la llei de la natura va ésser formulat en el segle XVII. El segle de la monarquia absoluta i el segle també d'un Déu totpoderós. Crec que no podrem pas separar la idea clàssica de llei de la natura de les seves connotacions socials i religioses.
per a Déu, és clar que no hi podria haver una diferència entre el passat i el futur. Ell ho sap tot. I en un cert sentit, el científic era el representant de Déu a la Terra. I ell també, mitjançant la ciència, seria susceptible de fer prediccions o d'envair el futur, com també podria envair el passat. Penso que el principal contingut d'allò que voldria dir-vos aquesta tarda és que allò que veiem ara és un concepte diferent de llei de la natura. És una llei de la natura amb la qual nosaltres, com a éssers humans, disposem solament d'una finestra a la realitat. Una finestra a la realitat que, a part de situacions molt simplificades en general, no permet les extrapolacions al passat infinit o al futur infinit. Suara, he mencionat que la ciència clàssica estava relacionada essencialment amb fenòmens periòdics, el moviment de la Terra al voltant del Sol o de la Lluna al voltant de la Terra, i que correspon, es podria dir, a una negació del temps. En el segle XIX va aparèixer la termodinàmica. Era un desenvolupament de l'era industrial. Tothom coneix les dues lleis de la termodinàmica. L'energia de l'univers és constant. L'entropia de l'univers augmenta. Llavors, la idea de la segona llei és que existeix una funció, l'entropia, la qual té propietats úniques. La variació de l'entropia és deguda a bescanvis, positius i negatius, de matèria i energia amb l'entorn. Això és el flux d'entropia. I llavors hi ha processos irreversibles dins el sistema que creen entropia. L'entropia, per tant, és com un líquid, la massa del qual no es conservaria. Disminueix mentre avança el temps. Però la segona llei de la termodinàmica va ser un producte molt inesperat de l'era industrial. No va ser formulada pels grans matemàtics i físics del segle XIX. Va ser formulada per gent molt modesta, químics físics, enginyers, artesans. Era molt natural que immediatament la gent intentés de, jo diria, minimitzar la segona llei, minimitzar el seu impacte, considerar la situació en la qual la direcció del temps que apareix a la segona llei no té cap importància, i això és l'equilibri. L'estudi clàssic de la segona llei es va limitar en un principi al resultat final, el resultat en què no hi havia més evolució, en què tots els processos irreversibles s'haurien aturat. No hi hauria cap direcció privilegiada del temps. Això és la termodinàmica de l'equilibri. I això va ésser realment. Aquí tenim l'entropia com a funció del temps. Al final, l'entropia d'un sistema aïllat és un màxim, i això era el que s'estudiava durant molt de temps. No és fins al segle XX que la gent s'interessa pel que passa aquí. La primera etapa era estudiar el comportament de desviacions petites. I és clar, quan es tenen desviacions petites respecte a la situació d'equilibri, es pot linealitzar respecte a les desviacions. Tothom sap que quan hom té equacions lineals, hi ha, com a màxim, una solució. Per tant, l'interès real va començar quan ens vam començar a interessar pel que passa lluny de l'equilibri. Si les desviacions respecte a l'equilibri i lluny de l'equilibri i manca de linealitat són conceptes molt relacionats, actualment és molt gran la importància dels fenòmens allunyats de l'equilibri. Deixeu-me, per tant, ser molt breu. Hi ha hagut moltes contribucions en aquest camp fetes per físics i químics espanyols. Un exemple molt clàssic que poso molt sovint a persones d'altres camps és l'anomenada inestabilitat de Benard. Un exemple molt clàssic que poso molt sovint a persones d'altres camps és l'anomenada inestabilitat de Benard.
from other fields is the so-called Benard instability. Next one. Una inestabilitat que és deguda a un gradient vertical de temperatura establert en una capa horitzontal de líquid i al mateix punt la formació d'autoorganització. You have the formation of patterns. Now the formation of patterns correspond. Ara aquesta formació correspon a correlacions supramoleculars, correlacions que afecten a milions de molècules. D'aquesta manera, en essència, podem dir que la calor, aquesta energia que donem al sistema, s'ha transformat en organització, en models espai-temps. Això, de fet, és molt inesperat, donat que, des del punt de vista clàssic, una molècula pot veure únicament aquelles que són més a prop d'ella. Tothom ha fet èmfasi en el curt abast de les interaccions, però a la inestabilitat de Benard, com aquí, o a les reaccions químiques oscil·lants, en les reaccions bioquímiques que en l'actualitat s'estudien molt, veiem comportaments col·lectius, coherència que apareix com a resultat de situacions lluny de l'equilibri. Això és molt inesperat, i en l'actualitat es fa un gran esforç. I haig de dir que estic extremadament atònit per la varietat de comportaments, per la varietat de models d'espai-temps que poden aparèixer. En un sentit, un cop es passa a la condició molt desequilibrada, hom trenca la invariància euclidea. Dos punts no juguen per més temps al mateix paper. Dos instants no juguen per més temps al mateix paper. Deixem-me recalcar un aspecte, i això és el problema dels atractors. Si prenc el Sol i, diguem-ne, la Terra, i suposo un cometa que s'apropa a la Terra, és clar, la posició, la trajectòria de la Terra canviarà. Quan el cometa s'anirà, la Terra mantindrà la nova trajectòria. Per tant, l'estabilitat de sistemes dinàmics clàssics és molt limitada. En canvi, si prenc un pèndol i si tinc en compte la fricció, el pèndol s'atura en algun punt, i això és un punt atractor que és realment l'exemple més senzill d'estabilitat forta. Veieu que la gent coneix des de fa molts anys, o segles, diria, aquest cas. Ara, un dels descobriments de la física del no equilibri va ésser l'aparició d'altres classes d'atractor. Una de les classes d'atractor és l'atractor puntual. Una altra classe és un que no és un punt, sinó una trajectòria. On s'abulla, com comenci, on ve aquí, això és un cicle límit. Això és la base de reaccions químiques periòdiques, regulació bioquímica, i en aquests últims anys hi ha molt més interès en una altra classe de tractors. En una paraula, un atractor que combina idees d'estabilitat i d'inestabilitat, en el qual una part de les trajectòries properes s'allunyen, però no obstant no poden allunyar-se per sempre i tornen d'alguna manera. Atractors que en un cert sentit intentaria d'imaginar com a molts punts formant un volum o alguna cosa semblant. Es parla d'atractors fractals, però això no té cap importància aquí. I per tant, el sistema sempre està saltant d'un punt a un altre aquí, i l'aspecte general és un aspecte que no és molt diferent de la turbulència completa. Ara, per exemple, aquí hi ha una imatge d'aquesta classe de tractors. Veieu, respecte a aquest punt, hi ha inestabilitat. El sistema s'allunya, però llavors torna de nou. I és clar, anant-se i tornant, el sistema està sempre barrejat.
I allò que vaig trobar de més extraordinari és que en els últims 2 o 3 anys algunes aplicacions molt interessants d'aquesta classe de tractors s'han presentat en camps molt diferents, sigui la meteorologia o siguin les zones del cervell, l'activitat elèctrica de les zones del cervell, etc. Per exemple, prendre solament un exemple que ha estudiat el meu col·lega Nicolis. I si algú està interessat, pot trobar l'article a Nature de fa 6 mesos, més o menys. Considereu, per exemple, la temperatura enregistrada en la profunditat de l'oceà al llarg d'un 1 milió d'anys. Es veu que fluctua molt. Ara, quina seria la visió d'un físic clàssic? El físic clàssic hagués dit que la temperatura està fluctuant perquè és el resultat d'un centenar de variables, cadascuna d'elles obeint una equació senzilla. Però, donat que n'hi ha moltes, això dona l'aparença d'una alta irregularitat. Però ara tenim mètodes que permeten l'anàlisi de la classe de tractor que hi ha per sota d'aquest tipus de variació temporal. I el resultat és que això, que aquesta complexitat temporal, pot entendre's com generada per un sistema de solament 4 variables. Per tant, aquesta complicada variació no és deguda a un tipus de llei dels grans nombres en la qual hi ha 100 variables. És intrínsecament complex, intrínsecament impredictible. Això canvia, realment, jo diria, la nostra manera d'entendre la naturalesa del nostre entorn. I puc mencionar, no tinc el temps per entrar en això, que tots els resultats han demostrat que les zones elèctriques del cervell en el son ple i profund corresponen també a un tipus de tractor endogen i d'alta dimensió. No obstant, quan mirem alguna cosa en el quadre, llavors no podem esperar descriure les coses en termes d'un sistema determinista i inestable, perquè aleshores hi ha els inputs que venen sempre del món exterior. El que és més interessant és que aquesta inestabilitat és molt complexa, la qual cosa significa que comencem amb l'idea de que hi podria haver una evolució dinàmica en biologia que condueix a tractors d'alta dimensió. Perquè si pensem, per exemple, en un insecte, fa música, però la música és molt senzilla, del tipus d'un cicle límit. De cap manera d'un tractor d'alta dimensió. En altres paraules, podria ser que l'estructura dinàmica de l'activitat elèctrica hagi estat evolucionant durant l'evolució biològica i que el cervell, amb la seva gran inestabilitat, sigui precisament l'origen, jo diria, de la creativitat, etc. I ve d'aquesta inestabilitat de fons, la qual pot ampliar-se per, diguem-ne, petits canvis externs. Exactament com aquí, canvis molt petits en la posició de la Terra, etc., poden iniciar una nova glaciació. Però hi ha un altre aspecte, i aquí vinc a un dels principals temes de Salvador Dalí: la relació entre el temps i l'espai, i que voldria il·lustrar molt breument amb 2 exemples. Essencialment, com hem d'entendre una biomolècula DNA o qualsevol altra? Evidentment, una biomolècula és un sistema que té un ordre, que presenta una ruptura de simetria temporal. Aquesta ruptura de simetria és evidentment perquè s'ha de conduir el codi en una direcció. Hi ha punts de començament i d'aturada, la qual cosa significa que s'ha de llegir exactament com s'ha de llegir un llibre o quelcom semblant. La situació és: com hauria pogut sorgir semblant simetria en un objecte natural? I això és exactament el que vull dir quan dic que s'ha d'entendre la inscripció del temps en l'espai. Exactament com, per exemple, en una situació més complicada, aquella situació que he mencionat fa uns minuts quan parlava de la inestabilitat de Benard. Allí els patrons són realment l'expressió d'una ruptura de simetria.
Ara, voldríem entendre el DNA, diguem, com una expressió d'una ruptura de simetria i entendre com ha sorgit aquesta ruptura de simetria. Ara, no puc donar una resposta, però voldria ensenyar uns resultats molt recents obtinguts per algunes persones del nostre grup, Subbarrao i Nicolis, etc., els quals han realitzat essencialment el següent experiment que comença a ésser repetit en la situació real als Estats Units, en què considerem una reacció química caòtica i cada vegada que la concentració d'algun d'aquests components supera un determinat llindar, suposem que la molècula del respectiu component s'afegeix a un polímer en una cadena polimèrica. I mirem l'estructura de la cadena polimèrica. Ara l'estructura pot ser analitzada i hom pot demostrar que és extraordinària, que correspon a una cadena de Markov, la qual està orientada. Conté una informació incompressible. Una vegada es coneix una part de la cadena, no es pot predir el que farà l'altra part, i per tant té ja molts trets de les biomolècules. Deixeu-me formular breument una altra pregunta. Com hem de considerar la cosmologia des del punt de vista de la termodinàmica? Ara sabeu que la història de la cosmologia és una de les històries més dramàtiques d'aquest segle. Sabeu que Einstein va aplicar la relativitat general, va arribar a la idea de l'univers com a un objecte geomètric. I sabeu també que el seu primer model era un model estàtic que no podia ser vàlid a causa del descobriment de la llei de Hubble i de la demostració per part de Friedman de la inestabilitat de l'equació d'Einstein, la qual cosa portà cap a un tipus d'equació corresponent a un univers en expansió. Llavors, el primer desavantatge de les idees geomètriques estàtiques d'Einstein era anar a un univers geomètric i canviant, a un univers canviant des d'un punt de vista geomètric. Ara, la propera etapa dramàtica va ser el descobriment de la radiació residual del cos negre, la qual demostra que l'evolució no és solament una evolució geomètrica, sinó que, a més, hi ha una evolució tèrmica. Sento no haver estat aquí aquest matí. Estic segur que el professor Schatzman ha parlat sobre això molt millor del que jo puc fer. Però deixeu-me recordar-vos allò que probablement s'ha dit. Hi havia inicialment la idea d'un univers evolucionant amb un contingut d'entropia. I llavors hom arriba a la idea tradicional de la teoria ortodoxa, en la qual la temperatura, quan retrocedim cap al passat, augmenta monòtonament, i en la qual l'entropia de l'univers, que és aquí baixa, roman constant. Degut a aquesta reducció s'arriba a l'expansió adiabàtica de l'univers. Ara, moltes persones, i no sóc una excepció, creuen que això no pot ser una teoria satisfactòria. Per què? Perquè és molt difícil imaginar que l'univers comencés amb aquesta estranya estructura d'alta entropia reflectida per aquesta estranya estructura de l'univers físic en el qual hi ha fotons que són productes de rebuig i no poden fer res, no poden ser transformats en res, i barions que són considerats objectes en no equilibri. L'univers és essencialment un estrany sistema de dos components, l'un com un producte de base i l'altre com el portador d'irreversibilitat, perquè els protons, o el que sigui, estan o en estat metastable o decaient. Són objectes en no equilibri. Per tant, el punt de vista que voldria recomanar, deixeu-me donar-vos un exemple molt senzill, seria un punt de vista, diguem, des de la visió de la química física. Suposem que tinc dos components i escalfo l'un i refredo l'altre. I a causa de la diferència de temperatura també tinc un component, el negre, predominant aquí, i un altre component, el blanc, que predomina allí. Ara, suposem que deixo d'escalfar. Llavors, per descomptat, tindria la calor que ja hi és, diguem-ne, els fotons,
i tindria al principi massa negres aquí i massa blancs aquí. Per tant, tinc un component que és el component base i els altres anirien a poc cap a un equilibri. I això és essencialment la idea de l'univers físic, en què tenim dos components, un dels quals és ja un producte de base i que no té cap fletxa del temps, a part del canvi, el canvi geomètric de l'univers, i l'altre en el qual sí que hi ha la fletxa del temps. I la qüestió és, aleshores, podem donar una interpretació senzilla d'aquesta situació estranya? Bé, en un article que apareixerà aviat, he intentat de fer-ho, reconsiderant la formulació de la segona llei de la termodinàmica. En el col·loqui puc contestar preguntes a les persones interessades, però deixeu-me que intenti expressar temàticament el que passa. La idea és... Bé, penso que això és massa complex. Deixeu-me donar-vos simplement la idea. La idea és que en l'equació d'Einstein tenim dues classes de realitats que coexisteixen: l'espai-temps i la matèria. I les equacions d'Einstein expressen una relació entre l'espai-temps i la matèria. Ara, encara que expressem una relació entre ambdós, això no significa pas que l'entropia de la matèria sigui equivalent a l'entropia de l'espai-temps. L'espai-temps es pot considerar com una estructura molt més coherent que la matèria. Podeu imaginar la matèria com defecte de l'estructura de l'espai-temps, defectes de tots els tipus que es poden imaginar. I, per tant, es pot imaginar que en les primeres etapes de l'univers potser hi havia una transferència d'energia gravitacional a la matèria, portant a una producció d'entropia. Ara, aquesta producció d'entropia llavors crearia un gran nombre de productes de base, exactament com l'escalfament en el meu exemple de fa dos minuts, i crearia matèria organitzada amb la ruptura de simetries, una mica com en la inestabilitat de Benard. I aleshores, en l'estat actual de l'univers, aquesta part que es va crear durant la producció d'entropia està en un lent procés de decadència envers l'equilibri. S'ha de tenir cura en les formulacions. S'ha d'anar a classes ben definides de sistemes de coordenades. I el resultat és fonamentalment el següent: que ara la temperatura comença a zero i l'entropia comença a zero. Aquí tenim una mena de canvi de fase corresponent a allò que he dit ara. I es pot demostrar que aquest canvi de fase és solament possible si porta la raó correcta dels nombres de densitat de barions i fotons. En altres paraules, si tot apareix en el temps correcte, és a dir, en el temps de Planck o alguna cosa semblant, i l'entropia és, veieu, quina és la causa de la temperatura aquí? Aquest és un estat d'autoescalfament, i això és l'estat de l'expansió adiabàtica. L'autoescalfament correspon a una transformació de la geometria inicial de l'univers, que no era euclídea, en l'estructura localment euclídea que tenim en el present. I això, per als especialistes, es pot estudiar en coordenades conformes. Aquest és, en realitat, l'origen aquí d'aquest augment de l'autoescalfament. Es pot imaginar l'autoescalfament com la transformació de la gravitació en partícules passades que aleshores es descomponen en fotons i barions del tipus que coneixem avui. L'entropia comença a zero i augmenta el seu valor constant corresponent a l'evolució adiabàtica que coneixem avui. Ara, aquesta mena de visió sembla indicar que les dues famoses teories que tant s'han discutit en el passat, la de la creació de l'univers i la de l'univers de l'estat estacionari, no són, de fet, tan diferents com es pensava. Perquè, fonamentalment, mostra que l'estructura de l'espai-temps, com la podem imaginar avui, diguem-ne el buit de Minkowski, és inestable respecte a la formació simultània de la curvatura i de la matèria. En altres paraules, processos irreversibles potser continuen en el buit, o millor dit, en termes filosòfics que espero que Salvador Dalí aprovaria, el temps precedeix l'existència.
El temps precedeix l'existència en el sentit que cada vegada que les condicions siguin les adequades, un nou univers podria començar. Però, pel fet que l'escala de temps podria ésser tal vegada de 100 bilions d'anys, realment no sé el que significa això. Són 100 bilions d'anys, un temps molt llarg, és un temps molt curt, realment no ho sé. Sabeu que hi ha algunes civilitzacions, com ara la civilització cristiana, que sempre parlen de temps molt curts. Hi ha d'altres civilitzacions, com ara la civilització de l'Índia o els maies, que parlen de bilions d'anys. Vull dir, i finalment, en realitat, que no sé quin és el significat del temps respecte a això. De totes maneres, comencem a tenir una explicació dels dos fenòmens més extraordinaris en la nostra experiència, que són probablement la vida i l'univers, i en la perspectiva clàssica, tant un com l'altre, apareixen merament com a transgressions, com a coses que són, però que no hi havia cap motiu perquè hi fossin. La vida no està en contradicció amb les lleis de la natura, però en realitat tampoc compleix les lleis naturals d'aquesta. Com podria ser si les lleis de la natura eren el moviment de la Lluna al voltant de la Terra? La vida no té res a veure amb això. I en el mateix sentit, l'existència semblava ser un esdeveniment únic en la perspectiva d'un tipus d'equilibri etern. Quan ens allunyem d'aquesta mena de conceptes, es poden imaginar situacions que descriuen un univers etern, però que alhora no és estàtic. Llavors, penso que això acaba la primera part, la part més llarga de la meva conferència, amb la qual he intentat donar-vos una visió global del paper de la irreversibilitat. És evident avui, i espero que esdevingui evident a tothom, que la irreversibilitat juga un paper cada vegada més important i constructiu, sigui al nivell de les biomolècules, sigui al nivell de la meteorologia, sigui al nivell, probablement, de la cosmologia. En altres models, no tinc temps ara per enumerar altres models cosmològics, pot haver-hi altres tipus de transicions de fase, gauge, ruptura de simetria, etc., però que no donen una interpretació senzilla de la condició inicial de temperatura zero i entropia zero. Per tant, hem de formular la següent pregunta. Si aleshores el món depèn fortament de la idea d'irreversibilitat, com llavors introduir aquesta idea d'irreversibilitat en el nivell bàsic? En altres paraules, quina és la raó per l'existència d'irreversibilitat? Tots creiem que Newton va descobrir realment algunes de les lleis fonamentals de la ciència. Allí, la irreversibilitat jugava un paper i els resultats recents revelen que la resposta és molt clara. La irreversibilitat és un aspecte de la inestabilitat. La irreversibilitat apareix en el punt on la idea d'una trajectòria i en la mecànica quàntica, diria la idea de la funció d'ones, esdevé insignificant a causa de la inestabilitat pel fet que dues condicions inicials, tant a prop com on vulgui, condueixen a trajectòries divergents. Puc il·lustrar això amb un exemple que ja ha estat discutit pel mateix Poincaré. És solament l'exemple il·lustrat aquí. El dau, o el que sigui, el dominó, o el que vulgueu. Quan tires un dau o una moneda i mires, trobes que la meitat de les vegades cau d'una cara i l'altra meitat de les vegades cau de l'altra. Quina és la llei de la natura? Probabilitat 0,5 i 0,5? La meitat i la meitat i la meitat? Diries que no, és clar que no. Sé que és un sistema determinista i en un sistema determinista és 1 o 0, no és pas 0,5 i 0,5. I aquest és, en realitat, l'obstacle que moltes persones no han entès. Perquè la veritat seria dir que sí, que és un sistema determinista, si poguéssim realitzar les condicions pel sistema determinista amb una precisió finita. Però aquest no és el cas.
per a qualsevol sistema dinàmic realment inestable. Qualsevol que fos la incertesa de la condició inicial, encara que fos meitat i meitat, puc augmentar la incertesa. Encara seria meitat i meitat. És solament en el límit, i aquest límit no puc assolir-lo mai, on esdevé 1 o 0. Deixeu-me il·lustrar això amb exemples molt senzills. Si volem conèixer la longitud d'un cercle, podríem dir que des de Pitàgores ja sabem com fer-ho. Posem el polígon i trobem la longitud del polígon. I això és un mètode molt bo. Per què? Perquè per un nombre finit de costats tenim una bona aproximació de la longitud del cercle. Però si pregunto quina és la curvatura, evidentment, qualsevol que sigui el nombre dels costats del meu polígon, la curvatura és zero. Però la curvatura del meu cercle no és pas zero. Per tant, el polígon no serà mai un model per al meu cercle. O, en altres paraules, si solament pogués construir polígons, no podria usar mai el cercle com a model des del punt de vista de la curvatura del polígon. En altres paraules, l'afirmació que intento fer és la següent. Si la formulació de les lleis de la natura requereix una precisió infinita o una idealització que no es pot assolir mai en realitat, aleshores ja no és una manera apropiada per crear situacions semblants. I això ho voldria il·lustrar breument amb l'exemple de sistemes dinàmics clàssics. En primer lloc, què és un sistema dinàmic clàssic? Un sistema dinàmic clàssic és quelcom molt senzill, és fase-fase. Conté una trajectòria que va de l'una a l'altra i una mesura conservada. Una mesura conservada significa que si prenc els meus punts dins aquest cercle, o el que sigui això, amb el temps pot esdevenir una línia més llarga, o pot trencar-se en trossos, però el volum roman constant. En altres paraules, el món clàssic és un museu. Tot es conserva. Si prenc un tros de paper, veieu, per analogia, podria trossejar-lo, i els bocins els podria posar en un racó, però s'hi quedarien, i podria demanar algú que els ajuntés i podria començar de nou. En altres paraules, és com un vent, com un huracà que trenca coses, però les guarda almenys com a fragments, fragments intactes. Ara, això és molt lluny de la idea de processos o d'irreversibilitat que veiem aparèixer en la nostra descripció bàsica. Un sistema idealitzat que m'agrada utilitzar com a il·lustració és l'anomenada transformació del forner, en la qual prenc un quadrat, l'aplano i poso la part de la dreta damunt. I això és un exemple de sistemes dinàmics inestables, i sistemes dinàmics inestables en els quals una direcció és la de contracció i l'altra és la de gir. I el que és molt important és que per sistema semblant, sigui quina sigui la meva precisió finita inicial, després d'algun temps ja no sabré on anirà a parar el punt. Veieu? Això es pot il·lustrar molt bé escrivint les coordenades del punt en el meu quadrat en termes d'expansió binària. El que he escrit és simplement x. Molt bé, escric simplement x igual a s sub n partit per 2 elevat a n. En altres paraules, s solament escric els dígits en sistema dual. I llavors, hom pot demostrar que aquest moviment, aquest aplanar i doblegar del forner cap amunt, correspon a allò que es diu un desplaçament de Bernoulli, en el qual els dígits canvien. Ara, el que significa això és que els dígits principals, on és clar, els dígits són 1 partit per 2, 1 partit per 4, 1 partit per 8,
Això eren els dígits principals. Els dígits 1 partit per 2 elevat a 2.000 no juguen, és clar, un paper important al principi. I sigui quina sigui, la meva precisió finita és una cosa que no sé, però la posició no és la mateixa. Després d'un canvi, en lloc de ser 2.000, esdevé 1.909,99 i es mou més i més a prop i més a prop, i la seva importància esdevé cada cop més gran. Per tant, sigui quina sigui la precisió finita amb la qual coneixem tals sistemes, en alguns punts no se sabrà el que farà. I la qüestió no és quedar-se simplement parat en la situació de la impossibilitat de decidir, com els matemàtics els agrada anomenar-la, sinó desenvolupar un esquema dinàmic coherent que correspongui a les situacions realistes en les quals, de fet, no coneixem mai més que una finestra. Coneixem un nombre finit d'essa supena i no coneixem mai un nombre infinit. I llavors es pot demostrar que això correspon a la idea que pel fet que no es pot saber tot d'ells, no se sap mai quina és la trajectòria. Allò que només coneixem són feixos de trajectòries, col·leccions de trajectòries que tenen alguna finestra temporal en comú. I aquests grups de trajectòries que satisfan la mateixa part observada del comportament corresponen a un semigrup, no a un grup dinàmic que va en ambdues direccions, sinó a un semigrup perquè la informació surt i desapareix. Si es prengués la transformació del forner i s'intentés comprovar les afirmacions clàssiques de la mecànica sobre la conservació de fase, fase, etc., no es pot... No hi ha cap computadora que pugui fer-ho. Tota computadora té una precisió finita i, passat un temps, veuríem que l'entropia ha augmentat i no és pas constant com suposa la mecànica clàssica. S'ha de dir, aleshores, que la mecànica clàssica és correcta? Sí, és correcte. Vull dir correcte experimentalment, comprovable, per als tipus de sistemes pels quals s'ha inventat i que són fonamentalment sistemes periòdics. Però no és aplicable, no vol dir incorrecte, a situacions per a les quals no es va fer. I són les situacions d'alta inestabilitat dinàmica. I molt recentment, un dels meus col·legues, treballant amb el professor Snevehely, que és un expert mundial en la dinàmica celeste sobre el problema dels tres cossos, ha descobert un exemple molt notable de tal situació en l'astrofísica. No es tracta ja de la pobra transformació del forner, que és després de tot un exemple molt simple. Això no pretén reflectir cap situació realista. Prenem aquest exemple tan senzill en el qual fonamentalment hi ha un doblet. Aquí el Sol i Júpiter. I imaginem que el cometa s'apropa amb un moviment parabòlic. Prenc un exemple molt senzill. Hi ha molts d'altres. I prenc el problema restringit dels tres cossos. Suposo que els tres cossos es mouen en un pla. Ara, allò que és molt interessant en tal situació és que el moviment parabòlic és ressonància entre el moviment el·líptic, captura, i el moviment hiperbòlic en el qual el cometa seria expulsat. En un cert sentit, es pot trobar aquestes situacions fins i tot en un exemple més senzill com ara el pèndol elàstic. Si prenc un pèndol per un pèndol elàstic, veieu, un ressort junt amb un pèndol. Aleshores, en la zona de diferència entre la vibració i la rotació, diferències molt petites poden portar el pèndol d'una regió a una altra. Això s'ha anomenat nivell estocàstic. Aquí hi ha els moviments periòdics i aquí hi ha els moviments rotacionals del pèndol. Ara, això és aquí la mateixa situació. Ara, aquí, aquest problema pot resoldre's rigorosament amb mètodes que no tinc temps per explicar. Tinc un preprint d'aquí, si algú està interessat. Puc intentar el càlcul del temps de rotació del cometa, vull dir, suposem que és capturat, i puc predir quantes òrbites descriurà.
Puc calcular això. Depèn de la fase de Júpiter respecte al Sol i el punt d'acostament més a prop. I la mena de figures que s'obtenen quan es calcula això són les següents. Aquí el càlcul es fa amb una precisió finita de 10 dígits i calculant per diverses condicions inicials el nombre de revolucions quant a la precisió. I veieu el que s'obté. 757, 38, 236, 44 revolucions, 12157, 7, 8143, 17. I això es pot fer per a diverses condicions inicials. Ara, el que significa això és el següent. Una millora de la precisió amb què hom calcula no té cap importància. No hi ha la més mínima indicació que aquesta sèrie convergirà. Per tant, de cap manera es pot predir el període de revolució i el nombre de revolucions del cometa. En altres paraules, la inestabilitat i l'estocasticitat, que és la base de la irreversibilitat, apareixen en un problema de la dinàmica celest. Es veu el cel. No cal anar a la mecànica quàntica, es veu el cel. Però es pot calcular aquest problema des del punt de vista, i puc dir que la raó d'això és molt senzilla, perquè el moviment és molt lent i per tant, no es pot calcular mai la fase correcta. Ara, si es calcula, en canvi, el comportament estocàstic, el comportament estadístic, no hi ha cap problema. No hi ha cap problema. Es pot calcular la dimensió del núvol dels cometes i fins i tot algunes estructures fines, i es pot veure com es mourà, veieu, en el problema restringit. I els professors Zebehely i Petrovsky també l'han calculat així. No puc contestar cap pregunta sobre això perquè no sóc un expert. El núvol d'Oort dels cometes van trobar un acord molt bo amb l'experiment. Això sortirà a Physical Review, crec que és el mes vinent, on trobareu els detalls d'aquests càlculs. Allò que trobo realment fantàstic, en realitat, és, per tant, que fent el canvi de dos cossos a tres cossos, en casos molt senzills, es veu ja el canvi conceptual que succeeix. En lloc de trobar una generalització senzilla, es troba realment una classe completament nova de comportament. Per tant, ara veiem que, en un cert sentit, anem realment cap a noves formulacions de la dinàmica. Una dinàmica en la qual no es pot tractar amb esdeveniments aïllats. Una dinàmica en què s'ha de tractar amb esdeveniments col·lectius, com ara els esdeveniments d'atzar que estan representats aquí. És clar, això porta diverses conseqüències per a la mecànica quàntica i la relativitat general, de la qual cosa ara no tinc temps per parlar, però potser ho faci durant el col·loqui. Deixeu-me concloure. Essencialment, crec que aquesta incorporació del temps, la inestabilitat, en la física té conseqüències de gran importància. En efecte, com ja he explicat al principi, el problema del temps és a la base de les dues famoses cultures. En la meva joventut vaig tenir el privilegi de conèixer Schrödinger. I és clar, llegia tot allò que escrivia i anava a veure'l. També és clar, vaig llegir el seu últim llibre que es deia La meva visió del món. Potser vosaltres, alguns de vosaltres l'heu llegit. Va ser editat l'any 1953. Aquell va ser el seu últim llibre. I aquí ell tractava el problema de l'existència humana, un problema essencialment ontològic, el problema de comprendre'ns com a subjectes encastats en el món col·lectiu. Això és, clar, l'antic problema de la visió. És també el problema, un dels problemes centrals de l'art. I al principi del seu llibre, Schrödinger afirmava:
Parlaré d'aquest problema sense referència a la mecànica quàntica, al principi d'incertesa, la dinàmica o el que sigui. Perquè va dir, no crec que això porti llum a aquest problema. I, de fet, parlava d'aquests problemes en el seu llibre en termes purament filosòfics, en gran mesura inspirats unes dècades abans en els Veddes, abans del llibre de Capra i de tots els llibres que apareixen avui i han esdevingut molt populars. Vaig trobar molt estrany que aquí hi hagués un problema que interessa a tothom: la nostra existència humana. I la ciència és una de les principals característiques de la civilització occidental. És realment veritat que la ciència no té res a dir sobre això? És això possible? I crec que ens hi hem acostat una mica més a prop. No diria que ara ja hem resolt el problema, sisplau, no interpreteu malament allò que dic. Dic simplement que podem almenys dir que la nostra visió del món interior i del món exterior comencen a convergir. Simplement vull dir que ara podem començar a veure les condicions de la individualització. He parlat de la inestabilitat de Benach, que té dintre seu, a causa del gradient de temperatura, un espai interior que és diferent de l'espai exterior. En altres paraules, la idea mateixa que és un sistema natural diferent del món exterior és inherent a les bifurcacions que ocorren en aquest sistema. Endemés, sabem que aquests sistemes poden evolucionar, encara que tinguem una idea molt pobra, i assolir la complexitat, que he mencionat parlant de les zones elèctriques del cervell. Llavors, almenys el problema ontològic ja no és un estrany en aquesta perspectiva. Ja no tractem mons contradictoris, tractem problemes que s'han de mirar de moltes maneres, els quals s'han de veure a través de molts i molts éclairages, o sigui, punts de vista. Diria que de vegades el meu anglès esdevé pobre. Aleshores, per tant, esdevé un problema no tan conflictiu. Potser puc concloure recordant que Freud va escriure que la ciència s'ha de veure com una agressió contra l'ésser humà. En efecte, Copèrnic ens demostrà que no som el centre geogràfic, el centre astronòmic de l'univers. Darwin ens demostrà que som un animal com els altres. El mateix Freud ens demostrà que l'activitat conscient de la qual som tan orgullosos és solament una part molt petita de l'activitat neural o subconscient general. M'agradaria posar aquesta posició a l'inrevés. Voldria dir que si el món realment conté com a components essencials la irreversibilitat i la inestabilitat, llavors l'activitat creativa dels homes, manifestada en l'art, en la música, és realment la comprovació que l'home no és una excepció a les lleis de la natura, sinó que representa aquestes lleis en una manera única. Moltes gràcies. Voldria començar felicitant el professor Prigogine per aquesta brillant descripció de l'univers, la qual abarca des de les cèl·lules de Bernard fins la teoria del Big Bang. La meva intervenció té per objecte fer un comentari sobre la ruptura de la simetria, un fenomen que heu esmentat i que, d'alguna manera, és subjacent
a l'augment de la llei de l'entropia. Em sembla important saber com ha fet un altre intent de descripció de l'univers basat en dominis de ruptura de la simetria, amb dominis de signes contraris. Àdhuc hi ha actualment una anàlisi de la distribució espaciotemporal dels quàsars que afavoreix un model de l'univers constituït per dos dominis fonamentals. L'un de matèria i l'altre d'antimatèria. Nosaltres ens trobem, esclar, a la banda de la matèria, però no naturalment en un punt com pugui qualificar de central relativament a la interfase. Per tant, crec que aquest problema d'entropia alta per barió, del qual he fet esment aquest matí, per bé que sense emprar el terme entropia, pot presentar aspectes molt nous en un futur proper, especialment com a resultat dels programes per l'observació de quàsars projectats per l'imminent telescopi espacial. En definitiva, el model del qual heu partit, naixement de l'entropia a temperatura zero, és certament molt atractiu. Tanmateix, aquesta circumstància es pot haver produït en molts llocs diferents i d'una manera molt complexa. Sí, estic d'acord amb vos. De moment, aquestes equacions no estan resoltes. Això, no obstant, trobo que és molt estimulant tenir, en el marc de la relativitat general, una transició de fase entre un univers obert i un univers localment lorenzià. Si l'univers hagués partit d'una situació de planor espacial, aquesta transició de fase no s'hauria produït. No es tracta d'una circumstància trivial. M'agradaria afegir alguna cosa més. A la relativitat general, la idea bàsica és que la realitat és un element geomètric. Tanmateix, si creiem en la importància dels sistemes dinàmics inestables, aquesta resulta una idea difícil d'acceptar, per tal com la transformació general mesclaria, d'alguna manera, l'estabilitat i la inestabilitat. És per això que espero que hi hagi alguns canvis a la formulació de la relativitat general. Ens heu ensenyat una corba de l'evolució temporal de la temperatura de l'univers amb un cert aspecte gaussià. No és gaussià. Que tenia un màxim en algun lloc. Si us he entès bé, això és un model de l'evolució temporal de la temperatura de l'univers. A quin instant correspon aquest màxim de temperatura per a aquest model? Molt aviat, molt aviat. És difícil de determinar-ho exactament. Pot ésser un múltiple del temps de Planck. Un múltiple del temps de Planck? Sí, un múltiple del temps de Planck. Allò que m'interessava mostrar és una formulació de la segona llei de la termodinàmica, la qual inclou l'efecte de la gravitació, i resulta que això és possible usant una nova definició de l'energia interna, la qual no és una altra cosa que la magnitud clàssica multiplicada per un factor dependent de l'estat gravitatori de l'univers. Resulta, també, que aquest factor tendeix molt ràpidament a la unitat, amb la qual cosa hom recupera la formulació habitual de la segona llei. Dit d'una altra manera, l'interès de la formulació que he tractat d'explicar rau en mostrar com la formulació de la segona llei depèn ella mateixa de l'estat cosmològic de l'univers. Parlant amb sinceritat, quin és l'estat actual del nostre coneixement de la termodinàmica en presència de camps gravitatoris clàssics extremadament intensos? Aquesta és una bona pregunta. La resposta clàssica amb la qual no hi estic d'acord és de no influència. Per què?
Doncs perquè hom pot formular localment la segona llei en coordenades galileanes i després escriure-la de manera covariant, etc. La base de la meva objecció és que la segona llei de la termodinàmica no és una llei local, sinó l'elecció d'un semigrup entre els dos possibles, la qual empra condicions asimptòtiques. És per això que he formulat, juntament amb els meus col·laboradors, la segona llei, de manera que el sistema tendeixi a un esquema lorentzià per a temps llargs asimptòticament. Allà on ja sé que la segona llei és vàlida. Es tracta, en essència, d'una fórmula d'inter o extrapolació per a camps gravitatoris intensos. Gràcies. Tan sols un altre comentari. M'agrada el vostre exemple relatiu a la circumferència, que és de curvatura finita i que aproximeu mitjançant un polígon, però heu dit que hi ha un nombre finit de punts amb la curvatura de polígons. És cert. És completament cert. De mesura zero. Estic d'acord. Professor Landsberg. Okay, well, I enjoyed your talk, as usual, very lively. La vostra conferència ha estat, com sempre, una experiència interessant i estimulant. La meva intervenció fa referència també a la manera d'introduir l'entropia gravitatòria en determinades formulacions cosmològiques. Trobo també que és una qüestió molt interessant. I com ja deveu saber, el meu compatriota doctor Penrose hi ha dedicat molt de temps intentant trobar la classe de tensor que permeti d'incloure l'entropia en els models cosmològics. Em sembla que fins ara no se n'ha sortit. La primera pregunta fa referència a aquest punt. Quina relació hi ha entre el vostre punt de vista i el de Penrose? En segon lloc, vull al·ludir al Big Bang dit calent. Les corbes que heu mostrat són referides a allò que podríem anomenar Big Bang fred. En el calent podem obtenir també un augment de l'entropia amb el temps, és clar. Una de les corbes mostrava una entropia independent del temps per al Big Bang calent. Però potser això només sigui possible per sistemes amb una sola fase. En un sistema de dues fases, radiació i matèria, posem per cas, l'expansió de l'univers a partir d'un estat inicial calent significaria l'expansió adiabàtica d'ambdues forces fora de l'equilibri. Però, per tal com ambdues fases segueixen lleis adiabàtiques diferents, les temperatures que assolirien serien també diferents. A conseqüència d'aquesta diferència, s'establiria un flux de calor d'una fase a l'altra i, per tant, es produiria un augment de l'entropia. I així, raonant de cicle en cicle, hom podria fins i tot descriure la variació de l'entropia en el model de l'univers oscil·lant, etc. M'imagino, però, que això no seria possible en el vostre model, atès que la hipòtesi consisteix en partir d'un Big Bang calent. Bé, en realitat no hi tinc gran cosa a dir. Pel que fa a la primera qüestió, l'única cosa que Penrose, el qual admiro molt, i jo tenim en comú és el nostre interès per aquest mateix problema. Però les nostres maneres d'abordar-lo són completament diferents.
una altra idea, un altre mètode, una altra tècnica. La segona qüestió la trobo gairebé trivial. L'entropia que he descrit es refereix a una escala molt àmplia. Hi ha irreversibilitats a moltes escales diverses. Àdhuc aquí, en aquesta sala, irreversibilitat biològica, etc. Jo he posat l'èmfasi en una evolució per a l'univers que, partint d'un valor zero, tendeixi a l'entropia que observem avui en dia. Partir d'un Big Bang calent ens posa en una situació molt incòmoda, la d'entendre per què i com la matèria fou creada amb un determinat valor concret de l'entropia i un determinat valor especial de la temperatura. He volgut mostrar com hom pot generalitzar la segona llei de manera que doni raó de l'estat gravitatori de l'univers. I penso, a més, que pot resultar un exemple molt atractiu de com una llei de la natura pot autodependre del temps. Les lleis poden dependre de situacions especials. De fet, quan Dirac parlava de la variació de les constants universals, introduïa elements ideològics d'aquest estil. És a dir, que determinats canvis no són deguts a variacions de les partícules elementals o a variacions de les constants, sinó a la variació de les lleis mateixes. En essència, es tracta d'allò que no fa gaires anys ens avançava el físic nord-americà Pierce. But it is a variation of the law itself, more in the spirit of what has been anticipated many years ago by great American philosopher Peirce. Más preguntas? Bueno, mientras sale la próxima pregunta, haré un nuevo intento de que la discusión llegue hasta el fondo de la sala. Y para ello lo plantearé en los siguientes términos. Una de las, de los temas de esta reunión ha consistido en una pregunta sencilla, que era preguntarse sobre si el azar era un producto de la ignorancia o había algún resquicio en la naturaleza para disfrutar del azar. En la visión que hemos visto del profesor Prigogine, hay inestabilidades que pueden decidir el futuro de un sistema. ¿Se parece algo estas inestabilidades, esas bifurcaciones, a una ventana puntual por donde podría salir el azar a escena, o hay que seguir buscando conocimiento en esos puntos, conocimientos más finos como los que se buscan en mecánica cuántica? Bé, jo no parlaria d'ontologia, però m'agradaria dir que les inestabilitats i les irreversibilitats són el resultat d'unes estructures dinàmiques ben definides. Hom ha proposat, en principi, dues classes diferents de sistemes dinàmics. La primera inclouria totes aquelles estructures que anomenem de tipus periòdic. En aquest cas no hi ha cap raó per parlar d'inestabilitats o d'irreversibilitat. Però si resulta que la informació necessària per a descriure el sistema no para d'augmentar, i si no hi ha cap informació finita que pugui descriure el comportament del sistema a llarg termini, llavors apareix una situació nova, i aquesta nova situació està efectivament relacionada amb la irreversibilitat, les inestabilitats i la formulació de semigrup. Professor Prigogine, fa 10 o 12 anys vareu venir a Sitges i vos i el vostre grup definiu aleshores, si recordo bé, que la irreversibilitat del temps era una conseqüència de la mètrica. No? Mai.
Bé, aleshores... Si no recordo malament, teníeu 3, més 1, més 1, més 1 i menys 1. Això és la mètrica clàssica, però jo no he dit mai que això estigués relacionat amb la irreversibilitat. Prigogine, no sé si la traducción funciona, procedente de otro campo, no me excuso por no utilizar los términos científicos con el rigor con que los hace, procedo de otro campo. Si en esta problemática que ha planteado Jorge Wagensberg hace un momento, que es la que nos ha reunido y la que en el fondo hemos venido aquí para aprender, ¿no? Él admitiría, me gustaría saber, o a lo mejor me gustaría saber si considera que mi pregunta es una tontería, las dos cosas. Si admitiría que en esta bifurcación, en este punto de inestabilidad, hay un momento donde no hay absolutamente leyes de la naturaleza de ningún tipo. Y que por aquí, por esta especie de nihilismo, perdón por la palabra, esta especie de nihilismo ontológico, casi budista, casi oriental, podemos encontrar un núcleo de la creatividad. Esta es mi pregunta. Sí, crec que la qüestió de la creativitat pot ser formulada molt més clarament en els termes que he emprat en la meva conferència que no pas en aquells com empra comúnment en física clàssica. Al cap i a la fi, una peça de música, posem per cas, comença en el silenci i acaba en el silenci. Dit en altres paraules, el punt inicial d'una peça de música és també una bifurcació. I el mateix passa, jo diria, amb el començament de qualsevol innovació. Les innovacions estan realment relacionades amb la mena de sistemes que presenten bifurcacions, i aquestes, al seu torn, són, fins i tot a nivell macroscòpic, l'expressió de les inestabilitats dinàmiques. Trobo, doncs, força natural que avui pensem d'una manera molt diferent a com en pensava en temps de les lleis de Kepler. Les lleis de Kepler, les de Newton i, en definitiva, l'epistemologia clàssica estaven relacionades bàsicament amb fenòmens periòdics. I això també és molt natural. Per tal com l'home, des del neolític i àdhuc, des del paleolític, ha estat sempre molt sensible a les variacions periòdiques, clima, collites, etc. Era, doncs, lògic situar aquesta fenomenologia a la base de l'epistemologia científica. I, de fet, és encara una visió vàlida en molts camps. Però la natura no respon únicament a fenòmens recurrents d'aquest tipus. Pregunteu a un físic quina és la relació entre la física i la biologia i us dirà que la física anirà explicant de mica en mica el funcionament dels fenòmens vitals. I això és cert, però l'esperit de la biologia ha estat sempre evolutiu. Darwin és del segle passat. La física clàssica, per contra, era una física atemporal, sense temps. El que passa en l'actualitat és que l'esperit de la física es va apropant al de la biologia i fins i tot al de les empreses humanes, les artístiques incloses. Jo no voldria semblar que sóc, o sigui, no m'agradaria semblar que sóc insidiós ni pesat, però hi ha una cosa que m'ha sorprès bastant i ara he quedat una mica encuriosit, i és que a la pregunta d'en Jordi Wagensberg el professor Prigogine ha evitat utilitzar la paraula chance o la paraula atzar molt explícitament, diguéssim, molt clarament.
I en canvi ha dit una cosa molt subtil, i és que ha aclarit que en el moment en el qual una descripció finita, diguéssim, no ens permet conèixer o predir la posició o el que passarà, en aquell moment té una nova cosa. M'ha agradat molt, però m'agradaria potser demanar-li que no, si no pensa pas utilitzar la paraula atzar. Un dels resultats més notables de la teoria dinàmica moderna és que determinats sistemes dinàmics inestables són tan aleatoris com puguin ser-ho els jocs d'atzar de tipus Bernoulli, els que presenten una isomorfia amb els sistemes de Bernoulli. Recordareu que una de les meves diapositives tractava del desplaçament de Bernoulli. D'aquesta forma hi participi la mesura de Bernoulli. Per tant, puc contestar obertament la vostra pregunta. Sí, hom pot parlar d'atzar. L'atzar ha esdevingut un element fonamental de la dinàmica. Pel que fa a la qüestió què és l'atzar, és a dir, la seva definició, us diré que no ho sé. No tinc cap definició. Però el que vull dir és que la teoria matemàtica de l'atzar, tal com la presenten els jugadors de l'atzar, pot ser aplicada avui en dia a la teoria dinàmica. Si teniu un atractor estrany, no podeu predir el que podrà succeir. Molts cops no podem predir l'esdevenidor i ens hem de conformar amb determinades correlacions. No podem descriure les realitzacions individuals, sinó determinats comportaments globals. Així doncs, en molts camps tenim un nou enfocament de la ciència. En el diàleg de l'home amb la natura, l'ambició clàssica era la d'una natura transparent on hom pogués decidir en cada esdeveniment individual el que passaria. I veiem, aquesta no era pas la situació normal en la mecànica quàntica, que la ciència aprofundí cada cop més en fenòmens repetitius. Podem dir que tractar amb un atzar molt simple, amb sistemes amb un determinisme molt elemental. I així ens trobem a l'inici del joc, on empro la paraula joc en un sentit diferent. La ciència d'avui dia no pertany ni al món dels processos purament deterministes ni al dels purament aleatoris. És molt fàcil captar què significa un fenomen de Bernoulli. És molt fàcil d'entendre el significat d'un moviment periòdic simple. Però el món real està situat en algun punt intermedi i conté alguns elements d'atzar, encara que no és atzar pur. Una de les qüestions centrals consisteix precisament a dotar el concepte d'atzar d'un sentit quantitatiu. Aquesta tendència s'ha palesat en un congrés d'economia que ha tingut lloc recentment a París. Els economistes s'han plantejat la qüestió de l'estructura real d'un mercat i han arribat a la conclusió que no es tracta d'una estructura de soroll blanc, o sigui, atzar pur, com hom tendia a creure en l'economia neoclàssica. Les anàlisis amb mètodes moderns han posat de manifest quin és el contingut dinàmic de determinades sèries temporals en economia. I el resultat remarcable és que hi ha molta estructura. Ens cal un nou vocabulari per a caracteritzar la situació intermèdia entre el soroll blanc i els successos perfectament periòdics. Ho he dit en començar la meva xerrada. Som el començament d'un nou diàleg amb la natura. Nosaltres mateixos som el començament d'aquest diàleg, d'alguna cosa nova. No és una coincidència. El món és en transició cap a una nova dimensió. Per exemple, explosió demogràfica amb uns nous requeriments energètics. I la ciència no és una excepció. La ciència tendeix a resoldre processos de sistemes que interaccionen d'una manera altament no lineal. Aquest és un gran projecte que inclou avenços importants que afecten la matemàtica de la no linealitat.
les amplificacions, les relacions entre diversos esdeveniments. Al meu parer, hi ha una mena d'unitat cultural amalgamant dominis que abans eren diversificats i fragmentats. A kind of cultural unity to our so diversified and so fragmented period. Professor Lanzer wishes to say something. Only if nobody else wants to say something. Parlaré només si ningú no vol dir res. Estic molt interessat en el problema de la imprevisibilitat que el professor Prigozhin ha suggerit. Quan diem que tal o tal succés no admet una predicció, és això equivalent, segons la vostra opinió, a dir que el fet que hem observat no és explicable? Això és no entendre res del que dic. No era cap comentari, sinó una simple pregunta. La resposta és clara, no. I no m'interessa gens ni mica la qüestió referent a si la natura sap o deixa de saber el que fa. Jo no parlo d'allò que la natura sap o deixa de saber. No parlo d'ontologia, sinó de models intel·lectuals sobre el món on vivim. La qüestió és senzillament la següent. Donat aquest tipus d'equacions, com és ara la transformació del forner, donada una informació finita, som capaços de fer una predicció per al cap d'un temps arbitrari? I la resposta, en l'estat actual de les matemàtiques, és negativa. No, no ho som. Tanmateix, al cap i a la fi, el sistema executarà un moviment específic. Per descomptat. Resulta ser una cosa força decebedora per als científics d'admetre la seva incapacitat per... Em sembla que això és mal interpretar el significat de la ciència. En la mecànica quàntica també hi ha una certa incapacitat per fer prediccions sobre, per exemple, la posició d'un electró relativament al nucli. On pot predir únicament en el sentit col·lectiu de moltes experiències. És que aquesta és una fallença de l'intel·lecte humà? No, no ho crec així. Del que es tracta és d'adaptar el nostre intel·lecte a les condicions del món. El món hauria pogut estar constituït per una bellíssima col·lecció de fenòmens periòdics, però en aquest cas segur que no seríem reunits aquí per debatre el tema. I'm not sure if Professor Tom Young, al fondo... Jo li plantejaria una qüestió molt senzilla al professor Prigozhin. Hi veieu alguna connexió lògica entre la dependència sensitiva de les condicions inicials i la irreversibilitat temporal? Haig de començar fent una distinció clara entre la dependència de les condicions inicials en sistemes on la simetria temporal ha estat trencada i en sistemes on aquesta cosa no es dona. La transformació del forner pertany als primers. Els sistemes meteorològics, per exemple, pertanyen als segons. En el primer cas, la sensibilitat de les condicions inicials fa que tota una col·lecció de trajectòries ens meni a la formulació d'una teoria de semigrups i, en conseqüència, a un trencament de la simetria temporal. En el segon cas, com el meteorològic, o d'altres, dels quals he fet esment a la conferència, la situació és molt diferent, per tal com el trencament de la simetria ja és inclòs a les equacions de les quals hom parteix. Així doncs, tinc raó si dic que no hi ha cap connexió lògica entre la sensibilitat a les condicions inicials i la irreversibilitat o la reversibilitat temporals? No, no teniu raó. No en tinc, doncs bé, expliqueu-me per què. No, perquè en el cas que partiu d'un sistema simètric temporalment amb unes condicions inicials sensitives, també podeu transformar-lo en un semigrup de simetria truncada. I relacionat amb això, podeu llegir el meu article, si és que esteu interessat. This type of system can be transformed into the behavior of a symmetry broken semigroup. And the way in which this is done
You can read my papers or I can give you some reference if you are interested. Naturalment, si partiu d'un sistema que no estigui definit per un homeomorfisme o per una aplicació, llavors és clar que teniu una simetria de bon començament. No, no cal. No cal. Puc partir de sistemes continus o d'una aplicació. No hi ha la més mínima diferència. En qualsevol cas, permeteu-me una observació final referent a les vostres asseveracions. Em sembla que hauríeu de tenir molta cura en distingir allò que pertoca a la matemàtica d'allò que pertany al món real. La matemàtica no té res a veure amb el món real. En tot cas, aquest és el vostre punt de vista i no el meu. Si els sistemes dinàmics poden simular l'atzar tan bé, penseu que això ens podria manar a una nova comprensió del caràcter estocàstic del procés de mesura a la mecànica quàntica? Això crec i espero. Treballo en el tema i potser aviat us podré oferir algun resultat. Penso que efectivament la funció d'ona correspon a una potencialitat i el resultat de la mesura a una realitat. I crec que la transició de la potencialitat a la realitat és deguda precisament a la irreversibilitat. Fins ara, la dificultat reïa en el fet que el concepte d'irreversibilitat era difícil de definir en termes de mecànica quàntica. Tanmateix, les coses han canviat. Els superoperadors i d'altres elements han fet que això fos possible. Potser us en pugui esbossar una idea sense necessitat de recolzar-me en la matemàtica. La irreversibilitat em suggereix que haig de centrar l'atenció en col·leccions de funcions d'ona en lloc d'una funció d'ona individual. I resulta que aquest conjunt de funcions d'ona, de trajectòries, ja no satisfan l'equació de Schrödinger original. A més, ja no fan referència a estats purs, per tal com representen observacions fetes sobre una finestra temporal àmplia. D'aquesta manera, arribem a un nou concepte de mesura. La mesura no és altra cosa que un mètode per expressar el caràcter col·lectiu de l'objecte en qüestió. Es tracta d'un enunciat molt fort perquè dir que l'objecte fonamental de la mecànica clàssica ja no és l'obtenció d'una trajectòria singular, ni una col·lectivitat de Gibbs, la qual podria reduir-se a una trajectòria singular, sinó un ens de semigrup no local orientat temporalment. En paraules encara més col·loquials, el meu punt de vista és el següent. Els sistemes inestables eren comparats clàssicament amb aquells sistemes dinàmics observables en la realitat per un temps infinit. La meva idea simplement consisteix en admetre i incloure el caràcter finit de la nostra observació i demostrar que hi ha un formalisme comú per a tots aquells tipus d'observacions, el qual és, a més, independent de l'escala d'observació. Let's now include the finiteness of our observation and show that whatever the finiteness of observation, independently of the approximation, be it long, short, million of years, 20 million, that's of no importance. There is a common formalism corresponding to all these type of situations. I'm perhaps a little vague. Last question, Professor Schatzman. Això no és en realitat una pregunta i probablement no rebrà resposta, però encara i així vull formular-la. Vivim en un món inestable, ple de bifurcacions, i això em fa recordar una historieta que fa uns 25 anys aparegué a un diari de Nova York. Dos científics parlen al davant d'un ordinador i l'un diu a l'altre:
Què ha dit l'ordinador? I l'altre respon: diu que hem d'aconseguir la pau. Més concretament, a la revista Nature han aparegut alguns articles inspirats en aquesta dinàmica no lineal, referents a la cursa que pot portar-nos finalment a una guerra. A la mateixa revista s'ha desencadenat una polèmica molt tensa en relació amb les hipòtesis d'aquests models. D'una banda, tenim un emmagatzematge fantàstic d'armes, 50.000 megatons de potència nuclear, i de l'altra, unes certes iniciatives de defensa estratègica nord-americana, la qual coneixereu probablement millor que no pas jo. La meva pregunta és: en el context de la fenomenologia no lineal, no creieu que som prop d'arribar a una bifurcació després de la qual tota la civilització humana és un perill? Penso que la qüestió que heu plantejat tan correctament és relacionada íntimament amb la visió del món que la ciència moderna ens ofereix. Ho dic en el sentit següent: la visió clàssica del món reposava en la idea que la racionalitat i la realitat eren una mateixa cosa. Només allò que és racional és real, i només hi ha una realitat racional. Avui veiem un món pluralista, un món d'inestabilitats, ple de possibles realitzacions. Hem de començar a pensar d'una manera no lineal. Hem de comprendre que el món és molt més ric que qualsevol de les possibilitats que ens ha tocat viure. La psicoanàlisi n'és un exemple clar. La concepció clàssica és que la psicoanàlisi ens revela per què actuem d'una determinada manera i no d'una altra. Avui hom tendeix a una teràpia del grup i de la família, és a dir, la tendència actual és anar junts al psicoanalista per tal que aquest descobreixi les singularitats i no linealitats del grup que afecten un dels seus membres. I a la meva manera de veure-ho, al món li cal una teràpia familiar al nivell de totes les nacions. Els valors estan relacionats amb les reaccions homeostàtiques enfront de possibles realitzacions de cada bifurcació. No crec que es tracti d'una casualitat el fet que els conflictes que patim en l'actualitat no es refereixin tant a territoris o a recursos econòmics, sinó a ideologies, vertaderes branques d'una bifurcació, les quals són herències obsoletes del segle passat. La meva resposta es basa, doncs, en una reflexió no lineal. És a dir, no es tracta de plantejar acuradament el problema del desarmament, sinó de concentrar-nos en el de la tolerància. La tolerància és el verdader problema del nostre temps. Consisteix en comprendre les alternatives del món cultural i en convèncer-nos que hem de viure en un món múltiple. Heus aquí, a la meva manera de veure-ho, un bon objectiu per a la ciència actual pel que fa a la civilització: proveir una via diversa de realitzacions, mostrar camins menys lineals, menys estrets i menys condicionats per a l'home. Es tracta, a més, d'un sentiment molt compartit pels científics europeus. No hem d'oblidar que és precisament a Europa
on foren engendrats aquest gran projecte que és la ciència i aquest sistema anomenat democràcia, és a dir, la racionalitat científica i la racionalitat social i humanista. Com a europeus, vivim a la intersecció del sistema de valors. És la nostra tradició. L'aproximació d'aquestes dues racionalitats és una tasca interessant per a tots nosaltres. D'aquesta manera, potser assolirem una tolerància major i arribarem a acceptar la multiplicitat de la civilització humana. In a sense, we can apply it also to human situations and see really in this way, having really in this way a more tolerant and more multiple view on human civilization. Muy bien, muchas gracias al profesor Prigozhin. En 15 minutos empezaremos el debate. Sí.